per al carrer Gironès i el carrer Meravelles i vaig a veure l'efectivitat, l'eficàcia, el ben fer de la gent que recull les brosses, que brilla per la seva absència. Per al carrer Gironès i el carrer Meravelles i vaig a veure l'efectivitat, l'eficàcia, el ben fer de la gent que recull les brosses, que brilla per la seva absència. Per al carrer Gironès i el carrer Meravelles i vaig a veure l'efectivitat, l'eficàcia, el ben fer de la gent que recull les brosses, que brilla per la seva absència. Per al carrer Gironès i el carrer Meravelles i vaig a veure l'efectivitat, l'eficàcia, el ben fer de la gent que recull les brosses, que brilla per la seva absència. Per al carrer Gironès i el carrer Meravelles i vaig a veure l'efectivitat, l'eficàcia, el ben fer de la gent que recull les brosses, que brilla per la seva absència.